En realitat aquest instrument és un instrument molt antic, no és només la del col·le, hi ha flautes medievals, hi ha flautes renaixentistes, barroques, inclús hi ha unes flautes que es dissenyen ara per fer música contemporània moderna. I flautes tenim d'una Yamaha rosa soprano a una baixa de constructors, de Mayer, de varis. Hi ha flautes d'un tamany petit, hi ha flautes de 2,5 metres. De €1 a 3.500. Jo estic convençut que la gent que vingui es sorprendrà de la gran quantitat de flautes que veurà que toquem, de tamanys, de formes i de sonoritats totalment diferents, perquè la gent una mica es faci la idea de la complexitat que té aquest instrument. L'objectiu del nostre espectacle és acostar tant la música clàssica com el nostre instrument, la flauta de bec, al públic que normalment no vindria a escoltar un concert com aquest. Ningú sortirà indiferent, això ho podem prometre.